Bé, bona tarda. Avui estem a Besalú, a LCPP, i coneixerem el premi referent d'aquest any, que és en Joan Vila. Hola, bona tarda. Bona tarda. Joan, per començar, si ens pots definir qui és Joan Vila. És bastant senzill, perquè la meva vida doncs, ha sigut molt senzilla sempre. Algú em defineix com un home de producció, és a dir, com un home que diríem està en el món sempre de la producció, però també producció en quant a coses que fa, per exemple, rutes de muntanya, per exemple, doncs, articles al diari, ponències. Per tant, a mi m'agrada, diríem, que em defineixin com un home de producció. A més, doncs, una altra cosa que em defineix és la perseverància. És a dir, continuïtat en un camí, de forma que, i això és molt important que ho sàpiguen els joves, que és que quan has fet un pas, després en veus un altre, i en pots fer un altre, i en pots fer un altre, i així avançar seqüencialment. Aquestes dues coses a mi em sembla que formen part, em defineixen bastant bé. La teva vida laboral està lligada a LCPP. Si ens pots fer un petit resum de què és LCPP i què representa pel territori. Sí, LC Paper neix d'una empresa que es deia Papelera La Confianza, que va néixer amb la Revolució Industrial el 1881. Un paperer que estava francès, que es deia Grelon, que estava al sud de Banyoles, a Borgonyà, quan va haver de fer la industrialització no hi va haver-hi prou energia al riu Terri, i per tant doncs, va demanar la concessió al riu Fluvià i va venir doncs, a muntar la fàbrica aquí i va poder doncs, industrialitzar-se aquí. Van passar 100 anys de forma així a trompicons perquè el que va muntar la fàbrica, Jean Grelon, doncs es va morir, jove, va deixar una vídua i fills i per tant doncs, la fàbrica va anar de lloguer en lloguer malament. Fins que als anys 60 doncs, la meva família doncs, va d'alguna manera aterrar aquí, ajudar a portar la fàbrica endavant. Jo arribo 100 anys després, jo arribo el 1981. I a partir de llavors em trobo una fàbrica, diríem, en franca quiebra, em toquen 10 anys d'una travessia del desert, doncs, fent coses amb els nostres mitjans sense capital, és a dir, modificant les màquines, fer-nos nosaltres peces, comprant peces d'ocasió i adaptant-les, fins a l'any 93, que arriba doncs, a la central de cogeneració. De fet, tot plegat són de crisi en crisi. Cada crisi hi ha un salt. Jo he tingut 4 crisis. El 93 doncs, va portar a la central de cogeneració i això ens obre ja una altra perspectiva, diríem, sobretot enfocada en el món de l'estalvi energètic. La pròxima crisi doncs, és la del 2008, la immobiliària. Aquella ens enganxa, diríem que ja havíem fet els deures i per tant teníem una màquina acabada a punt d'engegar. I allò ens va salvar. L'altra crisi doncs, va ser la del 2020. I la del 2020 la vam passar doncs, com tothom, és a dir, ni se sap com la vam passar. De fet, el 2020 no existeix, o sigui, és una cosa, és un any que no existeix, però en vam sortir, sí, enfortits també d'alguna manera. Vull dir que la fàbrica, com totes les fàbriques, passen moments delicats, moments de supervivència i diríem, el valor és haver aguantat cada una d'aquestes 4 crisis. Molt bé. Durant tots aquests anys que has estat al capdavant, hi ha algun projecte que te'n sents especialment orgullós o que destacaries? Un en concret no, perquè, clar, ja us he explicat que després d'un veus més, després d'un altre pas veu més, per tant, doncs, això és el que ha passat aquí. És a dir, vam fer un pas, sobretot molt important, que va ser la central de cogeneració, i això ens va introduir en un món i en un coneixement i en un fil del món de l'energia que ens ha fet diferents. Ens ha fet diferents des del 93 fins avui, i avui ens continua fent diferents. És a dir, el nostre plantejament del producte, com expliquem el producte, els nostres projectes de futur sempre són en base doncs, a fer un producte cada vegada més sostenible. No? Per tant, no hi ha un únic projecte. Va engegar la central de cogeneració, va ser el primer, va ser el que ens va introduir el concepte d'exergia, és a dir, de l'energia útil. Això va ser d'alguna manera el que ens ha portat en aquest moment a tenir doncs, un relat coherent, un relat de futur,
un relat que ven fora d'Espanya, a Espanya encara no estem en aquest moment, per tant, és un relat de futur. Així, de manera molt ràpida i per acabar aquesta primera part de l'entrevista. Tu ara estàs jubilat, estàs en una etapa de divulgació. Quins objectius tens en aquesta divulgació que estàs fent? Bé, continuar desenvolupant conceptes i idees, no? Jo estic molt esperançat, diríem, amb nous projectes d'estalvi energètic, d'energies renovables, també de noves fibres que no siguin només les fibres d'arbres. Tot plegat, el transport també, estic treballant, per exemple, amb l'estació de mercaderies de Girona. D'alguna manera, la meva feina en aquest moment és ajudar a impulsar tots aquests projectes i que arribin un dia a bon termini. La meva experiència ja em diu que tot això és molt llarg. Per tant, com que paciència en tinc molta, així va. Què te va impulsar a fer el sector del paper més sostenible? De fet, va venir des del costat financer. L'any 92, que hi va haver les Olimpiades, va provocar una crisi important en tot el sector industrial perquè la pesseta s'havia revaluat massa, per tant vam deixar de ser competitius amb la resta del món. Hi ha més coses. Rússia va caure a Rússia, Finlàndia tenia a Rússia com a primer client, al trencar-se això Finlàndia va haver de buscar-se la vida i per tant va entrar a Europa. Bé, va haver una crisi al sector important i una de les maneres que hi havia per resoldre la crisi era baixar costos des del punt energètics i això ens va portar a pensar en la cogeneració. Allò va ser l'embrió ja d'una cosa que no ha aturat mai més. És a dir, aquell embrió que va ser, diríem, d'estalvi energètic, va anar seguint fins que la central es va ampliar, vam fer una patent per integrar els gasos de la cogeneració directament per assecar el paper, que són aquests tubos tan grans que tenim aquí fora, fins que el 2015 vam dir ara ja no sabem què fer més per estalviar, perquè clar, som líders, som referents al món amb això, però ja no hi ha més coneixement per anar més lluny per estalviar energia. I va ser quan vam canviar el concepte i vam dir, en lloc d'estalviar energia, ara ens mirarem la petjada de CO2, la petjada de carboni. I així va ser com va entrar la caldera de biomassa i així és com l'energia elèctrica que no ens produïem i que compràvem a fora era tota renovable i així és com han nascut tots els projectes que alguns estem executant i alguns que vindran, per acabar sent una empresa sense plàstic, amb residu zero, sense carboni, amb emissions d'aigua zero. Bé, és realment un objectiu fa pocs anys impensable. Sí, i més en la indústria del paper. Sí, perquè som intensius. Sabem que heu dissenyat, heu fabricat vosaltres les màquines, si ens pots explicar una mica l'origen d'aquest procés. Sí, hi ha una part que és genètic. El meu avi va fabricar-se 5 màquines. El meu pare en va fabricar 3. Jo en porto 5, més modificacions de màquines de manipulacions. Aquesta part hi ha una part que és genètica, està clar. Però, sobretot, hi ha un fet de formació, en el meu cas. Una és la formació com a enginyer en tecnologia paperera, sobretot la part francesa. Una altra que vaig treballar en una empresa que construïa màquines de paper a França i, per tant, li vaig perdre la por a les màquines. Per mi una màquina té uns punts que són claus, uns paràmetres que són bàsics, que solen ser de procés, però la resta és mecànica. Per tant, és diàmetre d'eixos, càlcul de rodaments, càlcul de corrons i, evidentment, molts càlculs d'energia, càlculs de buit, càlculs hidràulics. Aleshores, bé, tot això em ve d'una formació determinada i quan vaig començar a la fàbrica de Besalú
vaig haver de començar sense cap mitjà, és a dir, amb una fàbrica que estava en quiebra. I com que no podíem anar a buscar finançament, tot el creixement que vam fer, que era de 3.000 tones a l'any, 1981 fins al 1903 o 4, que era de 15.000 tonelades, tot aquest creixement el vam fer amb els nostres propis mitjans, que volia dir comprar peces d'ocasió, fer peces en uns tallers d'aquí o d'allà baix, els paletes d'aquí, els mecànics d'aquí, tots els electricistes del poble, els d'alta tensió de Girona, és a dir, vam anar fent com un petit clúster al voltant nostre que ens va permetre poder fer tot aquest camí. Va ser, jo segurament és la part més orgullosa que em sento, d'haver creat un equip al voltant, no només dintre l'empresa, sinó fora de l'empresa, un petit clúster que ens ha permès fer això. Has parlat del finançament. Quina visió en tens tu del finançament durant aquests anys i una mica cap al futur? Sí, és terrible això, és terrible, perquè quan jo vaig començar em vaig trobar que vaig aprendre que les empreses es finançaven amb pilotes. És a dir, feien una lletra, el seu venciment, cobrien el venciment per tornar a fer la lletra, és a dir, una cosa que era terrible, allò, una cosa terrible. Es finançaven les inversions així, això era terrible. Però posteriorment, això ja no ho vaig viure, ho vaig veure, però no ho vaig viure. Posteriorment, totes les inversions fins avui, són inversions a 7 anys, perquè el Banc d'Espanya prohibeix que hi hagin crèdits més termini de 7 anys si no són hipotecaris, amb garantia real, que diuen ells. Per tant, una màquina no té garantia real, una màquina. Una màquina és mobiliari, no és immoble. Per tant, tota la maquinària s'ha de finançar com a molt a 7 anys. I clar, això és fatal, perquè no es poden fer inversions importants, diríem, amb suport financer, diríem, habitual, comercial. Per tant, ens toca repensar una mica això i, si volem fer futur, hem de trobar una altra forma de finançar les pimes industrials. Això lliga una mica també amb la indústria catalana, no? O sigui, com veus la indústria catalana, com està patint actualment? Sí, i aquí tenim un dels drames, possiblement, que no s'hi ha posat prou atenció, que és que a poc a poc el sector financer ha marxat cap a Madrid. Madrid, d'alguna manera, vol ser, diríem, el monopoli financer d'Espanya, i la visió que hi ha des d'allà sobre la indústria catalana no és la mateixa que tenim aquí. Per exemple, això dels 7 anys ni ho saben, és que ni se'ls ocorreix, ni els importa, perquè ara siguent una mica en el moment que ens trobem, algun banc de Madrid ha decidit ser un hub de Llatinoamèrica, és a dir, agafar fons de països llatinoamericans i invertir-los a Singapur, invertir-los a Japó, invertir-los en altres llocs, però no invertir-los en pimes. De fet, és una tendència dels grans bancs a ser cada vegada més automàtics, més digitals, més que les decisions les facin les màquines. I la pime industrial no pot tenir aquesta manera de valoració. És a dir, si no es ve aquí i no es parla i no es veu quin és el projecte de futur i no es veu la història recent, és impossible que l'avaluació del risc sigui la que toca. I aquí tenim un problema seriós. Per tant, ens convé muntar a Catalunya un ecosistema diferent. I això és una proposta de gran calat, i una proposta que m'agradaria que algun polític i algun empresari, diríem, del món financer l'agafi, que és muntar entitats mixtes entre banca privada, family office i l'ICF, l'Institut Català de Finances. Sense això serem incapaços de finançar a 15 anys. Totes les renovables necessiten 15 anys, molta part de la robòtica i l'automatisme industrial necessita 15 anys,
ja no parlem de centres de dades, ja no parlem... Per tant, doncs, o trobem un finançament diferent o realment no creixerem industrialment. Això lliga una mica amb les noves empreses, les empreses que es creen al territori, que volen innovar o presentar nous projectes. Quines recomanacions els hi donaries? Bé, sobretot que busquin capital inicial important. Això és clau. És a dir, si només anem... De fet, l'experiència ens diu, la història ens diu que les startups tenen vides molt curtes, no? I això ho hem de resoldre, perquè diríem, això no té sentit. És a dir, una startup hauria de tenir continuïtat. I em temo que la vida és curta perquè no tenim aquest ecosistema que he dit abans a posteriori. És a dir, d'acord, pot haver-hi gent que inverteix per una idea, perquè arrenqui la idea, però després aquesta idea ha de continuar i segurament necessita fer més inversions. I possiblement els socis inicials ja no fan aquest seguiment, no? Ja no són capaços de seguir. I per tant doncs, necessitem que hi hagi una altra ajuda, o sigui, un altre mode de finançar aquesta continuïtat. I ja lligant amb el Premi Referent d'aquest any i una mica també des de la perspectiva tecnològica que tu has anat visquent tota l'evolució, no? Havíem parlat fora de càmera d'internet, de l'arribada d'internet, els salts que hi han hagut, i parlàvem una mica de la intel·ligència artificial. Com veus tot aquest futur amb aquestes tecnologies que van vinguent? Sí, perquè jo t'he explicat que jo vaig començar amb una regla de càlcul. I ara, doncs, fer càlculs amb la intel·ligència artificial realment és un triple salt mortal, Ho veig bé i no bé. O sigui, veig que hi ha molts riscos, no? Evidentment, la potència de la intel·ligència artificial és impressionant. Fa 5 anys no ens ho haguéssim ni cregut. Des de resoldre problemes exclusivament burocràtics, és a dir, qualsevol resposta a l'administració s'ha de fer directament ja amb la intel·ligència artificial, fins a fer càlculs o fins a ajudar a interpretar processos industrials del que està passant a temps real, no? Tot això és molt important, el que passa que ens pot passar que anem massa ràpids. És a dir, per un costat hi ha un problema financer important, és a dir, que no estiguem creant una bombolla que ens exploti d'aquí a pocs mesos. A Mark Zuckerberg va dir hem d'invertir 600.000 milions i no sabem si els seran rentables, però ho hem de fer. Això ja és un avís per navegants. Saben que no són rendibles avui, per tant, doncs, això farà que hi hagi un canvi d'aquí poc. L'altre costat, ja t'ho he explicat, és energètic. És a dir, no pot ser que els centres de dades hagin copsat tot el futur energètic de la xarxa en els propers 10 anys o 15 anys. No pot ser que ara ningú pugui augmentar potència o electrificar part de la indústria, no? No pot ser. Per tant, doncs, hem de repensar com donarem senyals a la intel·ligència artificial perquè en faci un ús raonable de l'energia, amb noves inversions, energia i aigua, noves inversions, ús, latència, a quins llocs les posem, i per l'altre costat doncs, també hem de fer els deures pel costat energètic, és a dir, de forma que la indústria doncs, sigui cada vegada més generadora de la seva pròpia energia, no? I això és un camí molt llarg. Molt bé, doncs fins aquí. Moltes gràcies, Joan. I bé, si voleu saber o conèixer més en Joan, si aneu per internet i trobeu, doncs trobareu, i a part que el podeu seguir cada setmana al Diari de Girona, no? amb els escrits. Moltes gràcies i fins aquí. I si voleu saber més, heu de venir a Besalú. Ben fet.